L'activitat física, l'exercici físic i l'esport són un bé essencial per afavorir la salut i el benestar de les persones durant totes les etapes de la vida. El Consell Esportiu del Maresme i els mestres del grup de treball del Pla Català d'Esport a l'Escola vàrem impulsar una iniciativa per reivindicar la importància de l'activitat física com a eina educativa clau en la qualitat de vida de les persones. Aprofitant l'any olímpic, a l'abril de 2021, es va crear l'activitat anomenada de Mataró a Tòquio, perquè tots els alumnes des de 0 a 18 anys s'activessin i gaudissin realitzant activitats físiques per aconseguir un objectiu comú. Cada escola participant s'encarregava d'organitzar diverses activitats físiques tant en horari lectiu com en extraescolar, per aconseguir entre tots sumar els 10.385 quilòmetres que permetessin arribar virtualment a la seu dels Jocs Olímpics. Setmanalment, l'escola que hagués sumat els quilòmetres establerts passava el testimoni a una altra escola participant perquè comencés les seves activitats. Finalment, la Marta Bach, esportista d'elit de la ciutat de Mataró i olímpica a Tòquio, faria arribar el testimoni fins a la cerimònia d'inauguració dels Jocs en representació de tothom que hi hagués participat a la iniciativa. Per mi és un honor i una responsabilitat, ja que represento el que és casa meva. Sempre que vaig als campionats sempre porto Mataró prop meu. És una motivació extra pensar que aniré allà amb molts nens que estaran pendents de mi i poder portar a Laia l'Arquera a l'estadi olímpic. Diem últim adéu? Adéu! Vinga, perfecte. La Marta és una esportista de reconegut prestigi, que és molt coneguda a Mataró, i no només a Mataró, sinó a nivell nacional i internacional. Per les escoles és molt important tenir una relació i cooperar en una activitat com aquesta per donar molta importància a l'educació física, ja que moltes vegades no la tenim tan valorada com l'hauríem de tenir en un moment en què pensem que l'activitat física és una activitat essencial. Una iniciativa molt emocionant, única, i que crec que és de les que realment arriba a impregnar amb els nens i nenes l'esperit olímpic. Al final, la manera de viure els Jocs pels esportistes és sent-hi, i pels que no hi poden anar és viure'ls d'alguna manera sent-ne partíceps. Força per la gran pandèmia del Covid-19, però ara que les coses van millor, hem d'aprofitar. Ens ha sorprès el alt grau d'implicació. Estem parlant de 28 escoles, estem parlant de més de 13.000 nens, uns 13.800 nens, quasi 14.000, per tant, contentíssims d'aquest èxit.
de Mataró a Tòquio va finalitzar en una cerimònia de cloenda. Durant la festa va haver desfilades, actuacions i shows a càrrec d'alumnes. Es van entregar els premis del concurs de dibuix i es va donar reconeixements a les escoles i als professors més implicats. Penso que iniciatives com aquesta són totalment exportables, hem de mirar aquelles bones pràctiques, veure com les podem transportar a altres territoris on es puguin beneficiar d'aquestes activitats. També vam tenir la sorpresa que una altra esportista d'elit de la ciutat se sumava al camí cap a Tòquio, la Gàlia de Borac. Esportista de tenis taula, ajudaria la Marta Bach a la seva missió. Jo finalment no podré anar a la inauguració encara que vagi vestida perquè demà tenim partit, però bueno, nens i nenes de Mataró, no us preocupeu perquè la Gàlia sí que podrà anar-hi i li passo el testimoni a la Gàlia. Finalment es va descobrir la distància total aconseguida, 95.922 quilòmetres. La implicació de tots els participants, la força de l'esperit olímpic i la il·lusió per acompanyar la Marta Bach a la seu dels Jocs van proporcionar quilòmetres com per donar 2 voltes i mitja a la Terra. Feliçment, a la inauguració dels Jocs, després de tants quilòmetres recorreguts, la representació de totes i tots els participants va estar desfilant per l'Estadi Olímpic. La Laia Larquera a l'Estadi Olímpic, de Mataró a Tòquio.